una jornada de gimnàstica per a la gent gran ha inaugurat la nova zona esportiva de Ciutat Meridiana. Els 2.700 metres quadrats de superfície de l'antic camp de futbol del barri ja tenen uns altres usos, definits pels mateixos veïns. És un espai que, a més, s'ha creat en funció de necessitats que van demanar a través d'un procés de participació als ciutadans, un procés de participació amb el recolzament de l'Ajuntament, de tots els veïns de Ciutat Meridiana, que van escollir què creien ells que seria important tenir en aquest espai. El circuit esportiu adreçat a gent gran era una de les propostes. Cada dimarts i dijous es dinamitza aquest espai amb activitats adreçades a la gent gran. Que no únicament són perquè facin gimnàstica, que sí, sinó també per convivència, perquè la gent dels casals, a l'estar dins del casal, es relacionen entre ells. Però aquestes activitats a l'aire lliure fa que tot el barri pugui participar i es faci relació d'obrir casals al barri, que és el que interessa. Estoy viniendo montones de días yo aquí y estas cosas que estamos haciendo me gustan con locura. Y entonces venimos y está el chico está aquí y nos estamos con él aquí otra hora y pico. Y esto es que lo quiero, pero exagerado lo bien que lo quiero. Aquest nou espai, però, encara no està del tot acabat. El circuit esportiu, els jocs infantils i la pista de bàsquet s'incorporarà també, en una segona fase d'obres, equipaments per al barri.